Frases vexatòries, insultants, discriminatòries, indignes i que atenten contra els valors reconeguts de la Constitució envers les dones i els joves han estat circulant durant setmanes en l'interior dels taxis de la nostra ciutat, a l'abast de tothom. Vostès ahir van retirar aquestes, de forma immediata aquests anuncis després de la nostra denúncia, però Convergència i Unió vol continuar portant aquí aquests fets per denunciar uns fets que ho qualifiquem de deplorables. Respon el regidor Francesc Narváez. Aviam, com que és un prec, jo li tinc que dir que li accepto, entre altres coses, per raons òbvia, perquè el dia 26 nosaltres vam tenir notícia, gràcies a vostès i gràcies als mitjans de comunicació, de que passava una cosa en la qual jo coincideixo amb vostè doncs, que no hauria d'haver passat. Però és evident que des de l'Institut Metropolità del Taxi no hi posem la publicitat al taxi, que quedi molt clar. Nosaltres no hem posat aquesta publicitat, l'ha posat una empresa publicitària, per tant, doncs el que hem fet de forma immediata és, primer, donar l'ordre que sigui retirada, es va fer el dia 26 i per tant doncs, sabem que ja està retirada, i segona, obrir un expedient informatiu doncs, que evidentment jo no tinc cap dubte que acabarà derivant doncs, amb una sanció per qui hagi sigut responsable d'aquesta barbaritat que no s'hauria d'haver donat. Senyora Requesens. Miri, sap què passa? Que aquest és l'exemple clar del seu govern. Un exemple d'incompetència, de desídia, de negligència i d'un model de societat que vostès acaben defensant i comparteixen. En primer lloc, el gerent de l'IMET reconeix, i això ho reconeix per escrit, que ell tenia coneixement de que aquesta publicitat s'estava produint. En segon lloc, vostès estan dotats d'un reglament del taxi en el que vostès s'autobliguen a que qualsevol publicitat serà informada prèviament per l'IMET. Per tant, negligència, incompetència a l'hora d'aplicar les seves pròpies normes de les que vostès es doten. O potser és que l'actual direcció de l'IMET queda palès novament la manca de valors i la poca exigència cívica novament en aquest afer. Per tant, senyor Narváez, miri, volem respostes clares. Ja li anuncio que voldrem arribar fins al fons d'aquesta qüestió. Vostès com han adjudicat aquest tema? Quin contracte han signat? Com estan armats jurídicament? Perquè molt em temo que vostès no tenen cap vinculació contractual amb aquesta empresa, que vostès han autoritzat aquesta prova pilot per posar aquesta publicitat a dins dels taxis. Per tant, nosaltres arribarem al fons d'aquesta qüestió. I molt em temo que aquests locals d'oci que s'estaven publicitant no tenien coneixement que se'ls estava publicitant ni amb aquestes paraules ni en l'interior dels taxis. Per tant, senyor Narváez, volem respostes clares i no subterfugis. En segon lloc, ho retiren, i ho ha dit molt clar, per la nostra denúncia. Ho retiren per la nostra denúncia, perquè no és que ho creguin de veritat. Té clar, senyor alcalde, què és el que volem ser o no volem ser a la nostra ciutat? A vostès els agrada en realitat aquest coqueteig constant amb la transgressió, una tolerància mal entesa, un buenisme mal entès que no ens porta enlloc, una laxitud a l'hora d'aplicar les normes. I vostès ja pot riure, senyor Narváez, però aquesta és la veritat. Aquesta transgressió constant i aquest coqueteig constant. I aquí està l'origen del problema. I sí, senyor alcalde, és qüestió de tenir-ho clar. Qüestió de tenir-ho clar i defensar-ho amb fermesa. Senyor Narváez, nosaltres arribarem al fons de la qüestió i volem respostes clares amb tot aquest afer. Respon el regidor Narváez. Mira, en tot cas, la llei de publicitat dinàmica que va votar també el seu partit polític al Parlament de Catalunya, el que deia, i dic el seu partit polític va votar a favor, deia clarament que la capacitat inspectora amb el tema de la publicitat dinàmica és a posteriori i no a anteriori. Vol dir, diguem-ne, que a nosaltres ens donen la possibilitat, repeteixo, que a nosaltres ens dona la possibilitat la llei d'intervenir en el moment que tenim coneixement. I hem fet exactament el que la llei ens demana, que és, en el moment que hem tingut coneixement, nosaltres hem intervingut. Jo el que espero és que quan de l'expedient informatiu passem a l'expedient sancionador, no els hi tremoli a vostè la mà, diguem-ne, de la decisió de l'IMET i de la Generalitat de Catalunya, no sigui que ens hi trobem doncs, a vostès defensant doncs, el possible infractor.